benvinguts a la segona conferència de l'Open Day 2017 del Sincrotró Alba. Buenos días, bienvenidos a la segunda sesión de conferencias del Open Day 2017 del Sincrotrón Alba. Esta presentación la va a dar el señor Manuel Sabés y se titula Aplicaciones de la luz de sincrotrón en el ámbito de la medicina. Manuel Sabés es profesor del Departamento de Bioquímica y de Biología Molecular de la Universidad Autónoma de Barcelona, es licenciado en Química por la Universidad Autónoma de Barcelona y doctor en Bioquímica. Es experto en el uso de la luz de sincrotrón para realizar estudios en el ámbito biomédico y en el Sincrotrón Europeo de Grenoble ha realizado análisis de nuevos tratamientos de radioterapia para tumores cerebrales. En Alba ha llevado a cabo estudios para mejorar el diagnóstico de melanomas y nuevas terapias de carcinomas cutáneos. Ha sido vicerrector de Relaciones Institucionales de la Universidad Autónoma de Barcelona y actualmente es colaborador de Sincrotrón Alba para hacer llegar las técnicas de luz de sincrotrón a los hospitales. Manel va a hablarnos sobre cómo la salud es un ámbito de investigación en el Sincrotrón Alba y nos dará algunos ejemplos de estudios en curso. Por favor. Gràcies. Moltes gràcies i moltes gràcies per haver vingut a veure el Sincrotró Alba. A nosaltres ens agrada molt que tothom coneixi el que fem aquí i ens fa molta il·lusió el dia de l'Open Day de poder explicar les recerques que es porten a terme en aquest lloc. Aviam. Per entrar una miqueta en temes, anirem molt de pressa per recordar una miqueta per què es poden fer experiments a Alba, què es veu a Alba. Heu vist, si heu passejat per aquí, que Alba és un sincrotró que podríem dir que li podem identificar diferents parts. Un seria l'accelerador lineal, l'1, el 2, el 3, que serien diferents parts. L'accelerador lineal no és res més que un accelerador similar al que hi ha als hospitals. Els electrons surten, es van accelerant i aquest és una imatge de l'accelerador lineal d'Alba i entren en el sincrotró propulsor, que és la primera anella, l'anella més petita que veiem aquí, on adquireixen la velocitat de la llum. És a dir, a Alba, aproximadament, quan estan accelerats, un paquet d'electrons dona 1.000.000 de voltes cada segon, en el sincrotró Alba. Després de passar per l'accelerador de propulsor, que seria aquesta línia que tenim aquí. A continuació, aquests electrons són desviats en el tercer, en l'anell d'emmagatzematge, i en l'anell d'emmagatzematge, que ara la fotografia està posada al revés. Seria aquesta d'aquí, és on es conserven rodant els electrons perquè després els hi puguem treure l'energia suficient per poder fer els experiments en les diferents estacions. Aquestes estacions, totes elles, tenen tres parts ben diferenciades. Una primera, que seria la cabana òptica. Aquí tenim una imatge de la cabana òptica. Què s'hi fa a la cabana òptica? Es selecciona la radiació que ens servirà per fer els experiments. Per una banda, la mida i les condicions que ha de tenir el feix de llum. I dos, per exemple, la longitud d'ona amb la qual volem treballar. La segona part de les estacions experimentals seria la cabana experimental. La cabana experimental és on els investigadors hi posaran la mostra, aquesta mostra interaccionarà amb els rajos X que arribin, passaran per aquí fins a arribar a un detector. En aquell detector podrem determinar què ha passat amb la interacció entre la radiació i la mostra, i de la senyal que arribi al detector és quan es trauran les conclusions per saber quins fenòmens passen amb aquesta interacció. Seria la cabana de control la que ens permet fer aquest anàlisi. Tenim, per exemple, una part d'un experiment on estem veient els resultats que està donant aquesta interacció de la radiació de sincrotró amb la mostra que hi hem posat. Molt bé. Vist això, quines coses o a quins llocs es poden fer experiments relacionats amb la biomedicina? Doncs, bàsicament, aquí a Alba hi ha 4 estacions que estan més especialitzades en coses de biomedicina. Una, la microscopia de rajos X, la microscopia d'infraroig, l'estació de cristal·lografia i la de SAX-WAX, de scattering de radiació. És a dir, de les 8 que hi ha actualment funcionant, la meitat
es poden fer servir en biomedicina. N'hi ha d'altres també, que es fan servir a la indústria farmacèutica, però aquestes són les que més dedicació hi tenen. Anem a veure una miqueta, cada una d'elles, quins tipus d'experiments es poden arribar a fer. La primera, la Mistral, és a dir, és l'estació de microscopia de rajos X. Tot sona microscopia electrònica, on l'imatge la donen els electrons que xoquen contra una mostra, la microscopia òptica, que és llum i veus una cosa ampliada, la de fluorescència, que és la fluorescència que emeten les mostres i les pots veure. Aquí no, aquí estem parlant microscopia de rajos X, és a dir, és un tipus de microscopia que ens dona una resolució una miqueta menor que la microscopia electrònica i una miqueta millor que la de fluorescència confocal. Però amb unes característiques molt especials, i és que podem obtenir imatges volumètriques. És a dir, un cop hem posat una mostra en el microscopi que puguem analitzar, podem anar donant voltes en aquesta mostra i anar obtenint imatges que després podem reconstruir i obtenir una imatge volumètrica. Això és molt important, moltíssim. Per exemple, alguns que heu passat per on estava jo abans, hem explicat aquest experiment. Fixeu-vos aquí, tenim una cèl·lula hepàtica sana. A continuació, aquesta cèl·lula hepàtica se la sotmet a una infecció pel virus de l'hepatitis C i ens queda absolutament desordenada. I finalment se li aplica un tractament que torna a recuperar la funcionalitat que tenia abans. Si ho veiem en 3 dimensions, veiem encara molt més bé la cèl·lula prèviament abans d'estar infectada, com ha quedat de fet a malbé degut al virus de l'hepatitis C i com ha recuperat la seva estructura després del tractament. Aquest tipus d'imatge volumètrica només es poden obtenir amb aquest tipus d'estacions. L'estació Mistral, que és la que es fa això, n'hi ha 3 o 4 a tot el món i per tant és una de les estacions que té més temps se li sol·licita per poder fer experiments aquí. Difracció de raigs X. Aquest és l'estació que en diríem d'analitzar l'ordre. Les coses que s'han de posar en aquesta estació han d'estar ordenades. Per allà darrere tenim un senyor que està fent la tesi doctoral en aquesta estació. I què s'hi fa? Doncs imagineu-vos que som capaços de fer un cristall d'una molècula. És a dir, amb la sal sabem que és fàcil. Podem cristal·litzar-la, obtenir uns cristalls preciosos. Doncs això, amb paciència i amb sort, les dues coses, es poden obtenir cristalls de gairebé tot. De proteïnes, d'àcids nucleics, d'estructures lipídiques. I per què necessitem un cristall? Doncs els cristalls es necessiten perquè és l'estat de la matèria on les molècules o els àtoms es belluguen menys. Les distàncies entre els àtoms i entre els electrons és més fixa, hi ha menys vibració, hi ha menys moviment, i per tant, si sempre un electró el tinc en un cristall i en un mateix lloc, cada vegada que li enviem un feix de raig X contra aquell electró, sortirà desviat amb un angle de desviació determinat i sempre serà el mateix. Si aquell electró es va movent, no sempre que hi vagi un raig X anirà en el mateix lloc i per tant la desviació serà diferent, tindria una imatge caòtica. Si no, si jo tinc un cristall, sempre anirà al mateix lloc i per tant, sapiguent a on em va parar el feix desviat, puc arribar a calcular a on estava allò que l'ha fet desviar. I per tant puc calcular on hi ha un electró i per tant puc reconstruir aquest electró a quin àtom està i puc saber l'estructura d'una molècula a partir de la posició dels seus electrons. Aquí tenim l'estació que es dedica a aquestes feines, que és l'estació Xaloc, i fixeu-vos, aquí tenim una imatge d'un cristall ben bonic, i a partir d'aquests cristalls és quan s'obtenen les estructures moleculars que es volen conèixer. Això que tenim aquí és el robot que agafa els cristalls, els posarà a davant del feix de rajos X i ens permetrà anar obtenint senyals. Abans, fa uns anys, es feia tot a mà.
Els cristalls es feien a mà, es posava tot a mà. Avui en dia els robots ajuden molt a aquesta feina. Algun exemple de treballs que s'han fet aquí a Xaloc estudiant cristalls. Per exemple, aquí veiem un fàrmac, CD27, que es va idear per fer prevenció contra la malària. I es pot veure, un cop tenen la seva estructura caracteritzada, com s'adapta perfectament a l'estructura del DNA i, per tant, si s'adapta, pot prevenir la generació de la malària un cop s'ha produït la infecció. I això es pot saber si tu tens una estructura coneguda, que és la del DNA, i averigües quina és l'estructura d'aquest preventiu. Veus que un s'acopla amb l'altre i, per tant, saps que pot prevenir la infecció perquè farà de protector directament, de curar-se. Un tema molt similar és aquest que es va estudiar, de la glicoproteïna GP41, per tal de minimitzar els efectes d'infecció del virus de l'immunodeficiència. És un virus, es va veure que la seva estructura, una proteïna, que es va veure que la seva estructura s'acoplava i impedia que es produís l'infecció del virus sobre les cèl·lules. Algunes imatges de molècules que s'ha descobert la seva estructura, i és tan important el coneixement d'aquesta estructura, no només amb aquests exemples que he posat jo. Imagineu-vos si esteu dissenyant un fàrmac i vols saber si interacciona bé amb una determinada molècula, que és sobre la que ha d'actuar, doncs saber quina forma té, quina estructura té aquest fàrmac i com s'acopla amb les molècules diana. Això fa que aquell fàrmac pugui ser més o menys eficient. Ara ens anem a una altra estació, la de Sachs o la NCD, que no fa servir cristalls, però resulta que en el nostre cos, que no tenim cristalls, nosaltres no som cristal·lins, sí que tenim determinats compostos o determinades molècules que estan molt ordenades, estan empaquetades en un ordre molt concret. Per tant, sense ser un cristall, tenen una estructura gairebé cristal·lina. Doncs aquestes estructures que repeteixen, que són gairebé cristal·lines, es poden estudiar en aquesta estació, la de Sachs, i s'obtenen no aquells pics que hem vist en aquella gràfica que donaven quan xocava el raig X amb un cristall, sinó que donen unes senyals, diguem que... tornem enrere. Veieu? Són unes línies que són fruit d'aquesta repetició. Exemples que tenim de la utilització d'aquesta estació. Per exemple, el disseny de pròtesis biodegradables per ossos. És a dir, imagineu, normalment sabeu que a les fractures òssies moltes vegades es posen ferros que llavors en cap d'un temps s'han de treure. Doncs aquí s'està pensant en fer uns materials que siguin biodegradables en el qual les cèl·lules, els osteocits, es posin entremig i acabin degradant, però a més els osteocits quedin ben posats i queden molt ben soldada la fractura. Veieu? Aquí tenim, per una banda, la matèria desordenada, aquí la pròtesi aquesta està ordenada i aquí els osteocits es veu que es col·loquen de forma ordenada amb el mateix sentit que hi ha aquesta pròtesi. En canvi, en el cas contrari, en el que està desordenat, no es posen ordenadament i, per tant, no funcionaria tan bé. Si està ordenat, es pot anar fent un teixit de les cèl·lules dels osteocits i, per tant, van curant la cicatriu, la fractura, però, a més, eliminen la necessitat d'haver de treure aquella pròtesi, perquè aquesta es biodegradarà. Tenim proteïnes molt divertides en el nostre cos, molt ordenades. Per exemple, el col·làgen. El col·làgen està ordenat en
fibres grosses, que a dintre tenen fibres més petites, a dintre tenen microfibres, i tot es va repetint. Per tant, és una miqueta allò que us deia, no és un cristall, però hi ha molta repetició. I el col·làgen en tenim moltíssim. A part d'aquest que es ven en cosmètica, que no serveix de gran cosa, el que tenim propi, el nostre, aquest sí que serveix, i, per exemple, el que tenim a la pell, doncs serveix per donar-li la turgència de la pell. La nostra pell té aquestes propietats elàstiques que actives i torna al seu lloc, perquè tenim unes fibres de col·làgen que fan una miqueta de molla. I, de fet, quan el col·làgen es fa vell, perd l'efecte molla i en surten arrugues, perquè ja no retorna. Doncs això és el col·làgen. Si s'estudia el col·làgen, imagineu-se doncs que et poses d'acord amb uns pacients, en un hospital, i dius, ara intentarem fer servir la fibra aquesta del col·làgen que està a la pell per veure si ens podem obtenir imatges de patologies cutànies. Per exemple, melanomes o carcinomes cutanis. Imagineu-vos doncs, que a un pacient se li fa una biòpsia, ell autoritza que puguis fer aquest estudi, aquesta biòpsia la posen en parafina, tallem uns talls molt finets i els posem en un portamostres, tal com està aquí. Això és un tros d'una pell de melanoma. Quan la posem en estació, que hem dit, aquelles ratlles, aquells ordres, nosaltres podem mirar la intensitat d'aquells ordres i veiem, ens surten uns pics, els pics del col·làgen. Hem vist que quan el col·làgen està invadit per càncer, es desordena una miqueta i la intensitat d'aquests pics varia. Si som capaços de trobar un algoritme matemàtic que pugui relacionar la variació de la intensitat o de l'amplada d'aquests pics amb una patologia, i aquest número matemàtic que haurem tingut de la divisió, per exemple, de l'amplada d'aquests pics, li assignem un color, podrem obtenir un dibuix degut al col·làgen, a l'ordre del col·làgen. I llavors, fixeu-vos, aquí tenim una biòpsia, un tall per microscopia electrònica d'un tros d'una piga de melanoma. Doncs fent aquestes operacions, fixeu-vos que aquí es veu, el color no és massa bo, però fixeu-vos que es veu la mateixa lesió, però es veu que és més gran aquí que aquí. Doncs per què? Perquè analitzant el col·làgen es pot veure cap a on està creixent el melanoma, cosa que no es pot veure amb la tinció normal de microscopia. Una altra cosa també relacionada amb el col·làgen. Fixeu-vos, aquí tenim una pell normal que se la sotmet a radiació infraroja, és a dir, escalfor. Què passa? Doncs perd aquella intensitat als pics, per tant perd una miqueta els efectes plàstics del col·làgen. Si se'l tracta, per exemple, amb hidratants, com poden ser, en aquest cas, bicosomes, són similars als liposomes, veiem que el col·làgen recupera les propietats que tenia abans de l'estrès que li ha produït l'infraroig. Aquest és un treball, penso, preciós que estan fent aquí, que és anàlisis del col·làgen de la còrnea. Faré una miqueta dos tipus de treballs que es fan. Un és d'una patologia congènita que afecta a una proteïna, la decorina. Quan la decorina està sota aquests efectes d'aquesta patologia, està desordenada. I el col·làgen que hi ha atrapat a dintre de la decorina es desordena. I, per tant, a què dona lloc? Quan el col·làgen no està ben ordenat a la còrnea, es perd transparència. I, per tant, la patologia aquesta ens indica el per què es perd aquesta transparència. Estan estudiant com poder modificar aquest fenomen. Un altre que amb alguns de vosaltres ja l'hem explicat quan heu vingut a veure els pòsters d'allà a la zona experimental. És sobre els trasplantaments de còrnea. S'ha vist
que el col·làgen que hi ha a la còrnia, quan està molt ben ordenat, hem dit, és transparent. Doncs ara imagineu-vos que un cop s'ha averiguat com s'ha d'ordenar, com ha d'estar ordenat aquest col·làgen a la còrnia perquè tingui la màxima transparència, això ho fem servir en els trasplantaments de còrnia. Si la còrnia trasplantada la posem de tal manera que tingui aquest ordre, la còrnia serà transparent. Però si ens equivoquem lleugerament i la posem d'una forma no ordenada, aquell pacient que haurà rebut la còrnia transplantada no tindrà una visió correcta. Per tant, hem fet un acte mèdic fallit, però per desconeixement. Però fixeu-vos que aquest tipus de tècnica et busca la raó dels problemes a nivell de molècula, és a dir, des de la base. L'estació més nova que fa menys temps que tenim aquí en marxa és la de microscopia d'infraroig. Aquesta és una filosofia diferent. D'entrada, aquí no hi ha rajos X, aquí és infrarojos. I llavors, fins ara, fixeu-vos que hem parlat molt de com interaccionen els rajos X, per exemple, amb una molècula i es desvia o és absorbida. Aquí ara és diferent. Ara analitzarem la vibració que tenen les molècules per si soles. Totes les molècules del nostre cos o d'un ser viu, totes vibren i roten. Sempre estan en moviment. Aquestes vibracions es poden mesurar, emeten radiació infraroja, i per tant, nosaltres, per absorció d'infraroig, podem saber una vibració, per exemple, d'una freqüència determinada correspon a un lípid d'una membrana cel·lular. Una altra vibració d'una altra freqüència correspon a un àcid nucleic. O una altra vibració en una altra freqüència és perquè allà hi ha una proteïna que està cargolada en forma d'hèlix. Això se sap, això es coneix, això es pot veure. Però, esclar, aquestes vibracions surten on han de sortir sempre que la molècula estigui tranquil·la, sola i que no li passi res. Però si aquesta molècula forma part d'una cèl·lula que no està sana, probablement alguna d'aquestes vibracions que tenim identificades que sortirien a 1.700, a 1.900, etc., el número de la freqüència que faci falta, quedaran distorsionades. Si nosaltres som capaços de donar color i construir imatges amb aquests números, podrem tenir imatges de parts de les cèl·lules que estan bé i altres parts de les cèl·lules que no estan bé. Per tant, és una imatge microscòpica de forma, però de forma canviant en funció de si funciona bé o no funciona bé. Normalment, quan fas una imatge de forma, tu dius, la forma és correcta, això està bé. Però a vegades no funciona bé i té la mateixa forma, perquè no varia, però hi ha alguna cosa que allà dintre que no va bé. Doncs aquí és capaç de veure la forma, però relacionada amb el seu funcionament. Fixeu-vos, aquí fan un estudi de veure com determinat fàrmac penetra a la pell i van seguint les vibracions no tan sols dels lípids de la pell, sinó les vibracions que saben que té el fàrmac. I per tant el van localitzant un cop aplicat fins a on arriba. Això és molt important. És a dir, per exemple, una de les diferències que hi ha entre la farmàcia dermatològica o la cosmètica és on arriba el que apliques. Si el que apliques va més avall de la dermis i s'escampa per tot el cos, això sempre ha de ser un fàrmac. Si el que apliques no arriba a dermis i es queda més superficial, això pot ser un cosmètic. No és una tonteria, però és molt important. Doncs, quan dissenyes una substància i l'apliques tòpicament, saber on va parar és importantíssim, i això ho pots saber aquí. Un treball preciós és analitzar l'origen de l'Alzheimer en diferents aspectes. Per una banda,
aquí tenim, veieu allò que us deia, els pics de les vibracions de les molècules. Quan aquestes vibracions d'aquí, aquesta creix, és quan es forma les plaques d'amiloides que tenen l'origen del mal de l'Alzheimer. Per tant, si es fan plaques d'amiloides, és possible que produeixin lesions amb les neurones i, per tant, es comenci a produir l'Alzheimer. Molt bé. Aquí, un cop han localitzat una placa, miren que és una placa que pot donar Alzheimer, bàsicament representant en color la variació, el quocient de la intensitat d'aquesta respecte d'aquesta. Quan es fa més vermell, més risc de produir Alzheimer. Llavors, la següent prova que fan és, un cop tenen localitzat, que seria aquest cercle que tenen marcat aquí, miren com són els lípids que hi ha al voltant i veuen que quan es produeix placa d'Alzheimer, els lípids que hi ha al voltant estan més oxidats. És a dir, sembla confirmar-se, i sembla bastant clar, que l'oxidació dels lípids o de l'entorn d'on es creen les plaques amiloides influeixen que es pugui produir Alzheimer. Aquests són els investigadors de la línia aquesta Mires, i amb això he fet 4 pinzellades, sapigueu que aquí tota aquesta gent és la que està al servei de la ciència, i ara, si a vosaltres us sembla bé, podeu fer les preguntes que vulgueu. Gràcies. Qui s'anima? Davant. Sí. Bueno, aviam, Alba i la major part dels sincrotrons no es veu prou la feina que es fa. Llavors, normalment tots els hospitals tenen uns centres de recerca en biomèdica. Molts d'ells no són coneixedors de les possibilitats que té una infraestructura com Alba per analitzar el que estan fent allà en els laboratoris. Doncs estem fent un programa d'anar fent visites en aquests centres explicant exemples com els que jo us he explicat avui perquè vegin que poden venir aquí i utilitzar-lo i treure'n informació. La? Bueno, no n'he posat cap exemple de nanoteràpia, però s'utilitza molt. Us explicaré per exemple, 2 exemples. Una, imagineu-vos amb aquell microscopi de rajos X que hem explicat, que pots veure en volum, doncs si pots localitzar les nanomolècules, per exemple, les nanopartícules que fa servir de fàrmac per interaccionar amb una cèl·lula cancerosa, per exemple, doncs mitjançant l'imatge en volum tu pots localitzar si aquestes nanopartícules entren o no al nucli i, per tant, si són una bona teràpia. Aquesta és una. Però ara imagineu-vos el mateix amb infraroig. Tens una cèl·lula cancerosa amb una imatge amb les seves vibracions normals i corrents, els hi fas un tractament amb nanoteràpia, pots veure on va parar les nanopartícules, però a més pots veure si els estàs canviant les freqüències de vibració de determinats elements i, per tant, si estàs fent mal en aquella cèl·lula. Són 2 exemples, però imaginació, insisteixo. Digue'm. No està gens clar. De fet, hi ha diferents teories. Una d'elles és que tu tens un monòmer d'aquesta que fa les plaques i tens les plaques. Llavors, sembla que el que és més tòxic és la fase intermitja entre el monòmer i la placa. Llavors, depenent de l'estat d'oxidació que tinguis
a l'entorn d'aquella cèl·lula de les neurones, aquesta fase intermitja dura més o dura menys. I si dura més, el risc de toxicitat és més alt. Aquesta és una de les teories, però no està tan clar que sigui ni la placa ni el monòmer, perquè de fet s'han fet estudis amb malalts que han mort de gent gran, tenien un munt de plaques en el teixit neuronal, però no tenien gens d'Alzheimer. Digue. El col·làgen no penetra en la pell? El col·làgen és la part de la... Diguem, és un dels esquelets principals de la pell. Tenim, diguem, fa dues feines. Una li dona l'elasticitat i llavors amb els ciments que té al costat li dona impermeabilitat. Jo, quan faig classes amb els estudiants de medicina, els dic, gràcies al col·làgen ens anem a dutxar amb el pes que tenim i no sortim amb 100 quilos més, perquè si no fóssim transparents, tota l'aigua se'ns passaria cap a dintre. No? Però a més és això, el col·làgen dona la turgència, l'elasticitat. Llavors, aquest col·làgen, això ho fa perquè està molt ordenat. Llavors, aquí s'estudia molt, i fa un temps que s'estudia, com es perd l'ordre quan s'està lligat a patologies. És a dir, tenim, per exemple, uns companys a Grenoble que van estudiar els càncers de mama, la generació dels tumors mamaris, a partir de com es desordenava el col·làgen del teixit mamari. Perquè les mamografies miren la calcificació que es produeix quan s'implanta un tumor, quan creix un tumor en el teixit mamari. Però n'hi ha uns quants tumors que també tenen la mateixa mala llet, en el teixit mamari, que no deixen calcificació. Llavors aquests no es veuen. I ell, estudiant el col·làgen, volia veure si això es podia fer. El problema que tenim ara amb això és que encara no hi ha una màquina que puguis posar en un hospital que permeti fer aquest tipus de diagnòstic. Però aquesta és de les feines que es pot fer en ciclotó, és a dir, dissenyar un tipus d'experiment que creï la necessitat de fer una màquina que pugui anar a parar a un hospital. Aquesta és una de les coses que pot servir. Però llavors, aquests tractaments que es donen de col·làgen per la circulació i tot això... Molt bé, gràcies. Sí, no està gens clar. És a dir, sembla que el hialurònic, per exemple, funciona molt millor que no pas el col·làgen. I, abans s'injectava el col·làgen per treure les arrugues i el que vulgui, sí. Però, bueno... Digue'm. El? Aspecte? Els estudis aquests. Aviam, normalment els investigadors que venen aquí a fer els treballs són competitius i agafen recursos com presentant projectes, per exemple, al Ministeri, a la Unió Europea, i per tant tenen els fons suficients per contractar gent, per comprar el material i per fer tota l'experimental que faci falta. També a vegades fan el desenvolupament de tractaments que pot haver-hi una indústria farmacèutica que li pugui interessar i per tant els hi paguen la recerca que fan. Amb aquests diners ells van desenvolupant els seus projectes d'investigació i quan volen venir aquí es fa el que abans hem explicat. Ells presenten un projecte aquí a Alba cada mig any i si aquest és avaluat positivament i hi ha temps per donar-los i en aquell període se'ls dona temps i fan la seva investigació aquí. La investigació sempre la fa l'usuari, és a dir, l'investigador que ve aquí i el personal d'Alba el que fa és ajudar-lo i que pugui fer el seu experiment, però l'experiment és de l'usuari, de l'investigador que ve. Digui. No, està... Sí. No, perquè és biodegradable, precisament. És a dir, s'incorpora, és formar part de l'os. Aquesta és la gràcia que té, esclar. És una miqueta com aquells punts de sutura que són, és el mateix. Clar, això és, si acaba funcionant, és un gran què, perquè, home, ja té prou trauma que t'hagin de posar una placa, etc, però a més tornar-te a operar... Entrar al quiròfan sempre és un trasbals, per tant, com menys vegades hi hagis d'anar millor. Llavors és una regeneració de l'os? Sí, i a més guiada, diríem, més que una pròtesi,
podria ser, és com una bastida on s'hi va posant les cèl·lules òssies pel mig. Sí? Digue'm. Caterina, coste unos 500, ¿no? ¿Son la hora? Sí, los usuarios académicos... No, es sí, alquilado. O sea, los que vienen del mundo académico y que luego utilizan, publican sus resultados, nosotros no les cobramos nada, incluso les pagamos viajes y la estancia si son españoles. Las empresas tienen que pagar porque somos un servicio público y es justo que paguen luego, porque los resultados además luego son suyos privados y el coste es 500 euros a la hora. Y dependiendo, hay experimentos que se pueden hacer en 2 horas, otros que necesitan 2 días. Entonces, dependiendo del experimento, el coste es más o menos. Sí. Pero es competitivo, o sea, nosotros les hacemos pagar el coste operativo, no que ganamos nada. No da beneficio. Cuesta la hora de... No da beneficios, es simplemente que no dé pérdidas. Però els investigadors són d'aquí també, o no? El 30% de fora i el 70% d'aquí, no? Más o menos? Sí, 30 o 35. No, però si fem un estudi, per exemple, en medicina, sí. Els metges no podem accedir a aquests... Bueno, va molt bé, jo sempre he dit que potser encara falta una miqueta més allò que hi hagi barreja. Els instituts de recerca jo crec que haurien de ser el punt on el metge pogués participar, no tan sols, diguem, conèixer una part que ell no pot fer normalment, sinó que, a més, orientar moltes vegades a l'investigador que no faci bestieses. Jo crec que això és... Jo he tingut la sort en els darrers anys de treballar així i va molt bé. Per una banda, és un brainstorming que entre metges i investigadors mires aviam com es pot actuar i per tant, però al mateix temps els que no som del ram de la medicina acostumem a buscar el sexe dels àngels i va bé que algú et digui, escolta'm, no cal que segueixis per aquí. Sí? Els investigadors, diguem, el temps públic és el majoritari, global, però no només aquí, arreu del món més o menys l'ús privat d'un sincrotró ve ser entre un 5 i un 6% de promig. Aquí estem entre el 2 i el 3, no, Caterina, més o menys? Todavía no, estamos uno, pero estamos empezando. Sí. Per tant, això és una institució pública i servei públic, Està? Fins a quin punt en aquest moment s'aplica solucions de salut en aquest moment i el futur com es veu, com es preveu? Aviam, jo diria que les noves tecnologies han afectat en molt positiu tot el que és la ciència mèdica. És a dir, jo quan dic que fa 60 anys no hi havia tacs i que, 60 anys, als anys 60, correcte, diguem, el primer tac que es va desenvolupar va sortir dels diners que van generar els Beatles amb els seus discos. Aquest va ser el primer tac que es va fer. Vull dir que estem parlant d'això. I abans es veien ossos, pràcticament no es veia res més, ossos. Si comparem el dels anys 60 amb ara, no té res a veure, és a dir, avui en dia es fa una medicina que no té res a veure. I jo crec que el ritme de creixement això és molt imprevisible on es pot arribar. I en el camp, per exemple, de la ciència en general i en el sincrotró, jo diria que aquí materials, o sigui, les indústries materials i la biomedicina són probablement els experiments que es fan, que ocupen més temps aquí a Alba. Home, quin seria el somni? El somni jo penso que seria que un metge pogués tenir algun sistema que mitjançant una imatge veiés si un òrgan funciona bé o no. Aquest és ideal, perquè esclar, ara tot ho fan de forma, excepte una fractura que es veu, l'altre és, diguem, mesures indirectes, però si tu pots tenir un fetge que sigui vermell quan està fotut, o un pàncreas que digui això, aquest
per diagnòstic és l'objectiu. I per tractament és el pany i la clau, és a dir, que tu puguis arribar a tenir un tractament per a una patologia per cada persona i per cada patologia. Aquest seria el punt final, jo crec, interessant. A part de la prevenció, que és el millor tractament que hi ha. No sé massa, però jo crec que és un camp molt maco. És un camp molt interessant. Però jo crec que encara està tot allò... Però és un camp interessantíssim, sí. És a dir, poder generar nous teixits i substituir patològics, això és un camp fantàstic. Però està molt encara... Sí. Aviam, jo crec que el camp de la prevenció evoluciona a mesura que tu saps el per què passen determinades coses. Però es fa molta cosa en prevenció. L'altra cosa és que llavors el subjecte que l'ha de fer la faci o no. Però jo crec que la prevenció avança molt. És a dir, petits coneixements nous que es tenen sobre una patologia es deriven de seguida en sistemes de prevenció més que en tractament, probablement. Digue'm. A nivell de la regeneració amb materials biodegradables, quins materials utilitzen en aquests experiments que siguin biodegradables? No t'ho sabria dir, no és el meu camp i no sabria dir-t'ho. Digue'm. De la protonteràpia. Hadroteràpia. Prototeràpia, sí. A Suïssa es fa servir amb les instal·lacions del CERN. Aquí el sincrotró és... Por favor, tens la persona que entén. Sí, no sé si hay un micrófono de estos. ¿Qué es este? Sí. Lo pasamos así. Entonces, la protonterapia no, en el CERN no se hace protonterapia. En el CERN lo que sí se ha hecho ha sido desarrollar la tecnología que luego se ha realizado en otros sitios para hacer la protonterapia. En el CERN se aceleran protones, pero tienen una energía demasiado alta. La protonterapia se necesitan protones con unas energías que son miles y miles de veces más bajas que la que hacen los aceleradores del CERN. ALBA no puede servir para la protonterapia porque acelera electrones. Lo que sí intentaremos es apoyar los proyectos que ya se empieza a hablar, de proyectos que pueda haber en España, en particular en Cataluña, de instalaciones de protonterapia, porque para hacer una instalación de protonterapia se necesita, hoy en día hay industrias que producen ya un pequeño acelerador, un ciclotrón, que es un acelerador redondo más pequeño que el sincrotrón, y hacen el ciclotrón con la sala de tratamiento ya construida y venden lo que es toda la fuente y la sala de tratamiento. Y esto es algo que probablemente, espero, en los próximos años pueda haber aquí en Cataluña y en España. Luego hay la hadronterapia hecha en vez que con protones, con iones de carbonio. Entonces ahí ya se necesitan instalaciones más grandes porque se necesita más energía. Entonces esto es una evolución sucesiva, però que quizás en un futuro también se pueda hacer aquí. De totes maneres, amb els tècnics que hi ha aquí, tenir una instal·lació d'aquestes aquí a prop seria crear una sinergia molt lògica. En un altre país probablement es pensaria, si ja tens una instal·lació d'aquestes al voltant, posar-ne una altra, perquè probablement els tècnics que hi ha en un lloc podrien donar servei en els altres. De fet, yo creo que sí, por ejemplo en Suiza, no en Ginebra donde está el CERN, sino cerca de Zúrich, donde hay una gran instalación científica que se llama el PSI, donde tienen un sincrotrón parecido a ALBA, más antiguo pero parecido a ALBA, y tienen un ciclotrón ya más potente, donde hacen también investigación de materiales, pero que utilizan también para hacer terapias, protonterapia.
Y entonces, porque las técnicas de acelerar partículas son, una vez que uno sabe hacer un acelerador de electrones, lo sabe hacer también para protones. Por lo tanto, la experiencia que tenemos aquí pues es la que tendrían que utilizarnos para desarrollar este tipo de instalaciones aquí cerca. Sí. Jo diu alguna cosa i tu me corriges. Vale? Aviam, ara n'hi ha 3 més que estan en disseny i construcció. Abans explicava que, de fet, des que es decideix que posaràs una línia nova, ben bé passen uns 3 anys, perquè s'ha de dissenyar, s'ha de construir i s'ha de provar. Vull dir que més o menys 3 anys. Doncs n'hi ha 3 que ja estan en disseny i hi ha tot un programa, hi ha una llista ja bastant predeterminada de noves estacions i una miqueta pendents dels fons europeus y del financiamiento de aquí, ¿no? Sí, nosotros tenemos una programación de nuevas líneas y estamos construyendo 3, como ha dicho Manel, y luego esperando que nos lleguen los presupuestos también para las siguientes. Es una cuestión de presupuestos. No sé si se ha dicho, pero por ejemplo, lo que veis aquí, toda la instalación la inversión inicial fueron 200 millones de euros. Más o menos como cuesta Messi y Ronaldo juntos. Y luego cada año pues el presupuesto es más o menos el 10%, el 20 millones, más o menos como el... Medio Messi. Y luego cada línea nueva es una inversión adicional de unos 5 o 6 millones y en esto, digamos, la crisis no ha ayudado naturalmente en las líneas nuevas, pero hemos conseguido, empezando en el 2014, a construir nuevas líneas y esperamos en un futuro poder hacer muchas más, porque tenemos ya proyectos. Tenemos proyectos para otras 4 ya definidas y entonces estos los queremos hacer en los próximos años y mi trabajo sobre todo es eso, encontrar cómo financiar las nuevas líneas. Doncs moltes gràcies per haver vingut, ens agrades molt.